ha qui pensa que la vida és un somni que hem de fer realitat. Hi ha qui diu que la vida és un joc. El joc, com la vida, és un repte. Un repte amb moltes cares i arestes. Som les que fa 20 anys vam decidir observar, analitzant des de totes les perspectives, des de baix a l'esquerra. Qüestionant-nos les regles, trobant oportunitats, pensant i trencant-nos el cap per aprendre a fer-ho millor, alimentant les nostres idees, somiant. Que ningú ens digui que és utopia, que és d'inconscients. És el camí per avançar cap a una vida digna, cap a la igualtat. Per una Vilafranca amb més drets, més feminista, amb un habitatge digne, amb més municipalitzacions, més participació i més transparència. Per una vila conscient i que preservi el seu entorn natural. Juguem? Canviem-hi la cara a Vilafranca. El 28 de maig, vota la candidatura d'Unitat Popular. Vota CUP.